Amb en Dani Santana enguixat de dalt a baix, en un hospital després d'un intent d'assassinat, comença Eufòria, la darrera novel·la d'en Xavi Bosch. Es pot considerar una novel·la d'acció, es pot considerar un thriller periodístic, es pot considerar una novel·la de denúncia de sobre com han actuat durant dècades les farmacèutiques i també es pot considerar una novel·la, una més, del Dani Santana, en què el periodisme i el poder són dues cantonades d'un mateix món. Després de ser sobretot i d'Homes d'Honor, l'escriptor va passar per Cardedeu per presentar-nos Eufòria, la seva tercera novel·la que tanca la trilogia que protagonitza el periodista Dani Santana. A la novel·la se'ns mostra la part fosca de la indústria farmacèutica, amb el rerefons de la crisi periodística i la instal·lació d'un parc temàtic a Catalunya de la mà d'un magnat sense gaires escrúpols, mentre en Santana continua denunciant els tentacles del poder. La realitat va per davant de la novel·la, és a dir, jo explico a través de les històries del Dani Santana ficcions reals, coses que el poder vol que continuïn tapades o mortes amagades. Però en Xavier Bosch també ens va parlar de periodisme. Ara que després de molts segles, de Gutenberg ençà, els periodistes hem perdut l'exclusivitat de la informació. Qualsevol persona amb una piulada pot informar d'un fet que passa al carrer. Estem en un moment que sabem que el periodisme serà digital o no serà i per tant això obliga els mitjans de comunicació però també els professionals a fer un canvi de xip a la nostra vida i saber-nos recol·locar, resituar i agafar inèrcies noves. En l'última fira de Frankfurt d'editors van fer un simposi els editors d'Europa i del món preguntant-se què llegeix la gent en temps de crisi. Vol llibres de novel·la rosa per evadir-se, per entretenir-se, o vol llibres de denúncia. Jo, com que el tema curs i rosa no el toco, he tirat més per la denúncia. Al final, acció i reflexió, realitat i ficció s'hi donen la mà.